La veritat és que sí, que la vitamina D no podia ser que servís només pels ossos i això se'ns va venir aquesta presentació per un cas que vam viure a l'Arnau, que és amb el que començarem, un cas que presentarà l'Alba, i a partir d'aquí doncs, vam fer una revisió de com estava la situació en la vitamina D. I és el que farem, presentarem el cas, farem una mica el repàs del que vam fer, de quin és l'estat de l'art de la vitamina D en aquests moments. I després l'última part és una part nova, alguns ja ens diu aquesta ens heu sentit aquesta xerrada, que és el veure una mica com estem nosaltres aquí. Doncs ho anirem fent una mica alternant l'Alba i jo, i deixo que comenci. Moltes gràcies. Bueno, doncs començarem explicant, com ha dit l'Eduard, el cas clínic. El cas és un nounat de 18 dies que està derivat al nostre pediatre perquè expliquen uns episodis de rigidesa i moviments tònics d'extremitats superiors que duraven aproximadament un minut i que cedien espontàniament. Aquest nadó no tenia antecedents familiars d'interès, era una família magrebí, no hi havia consanguinitat entre el pare i la mare i no tenia antecedents familiars ni d'epilèpsia ni de patologia neurològica. Com a antecedents perinatals, era una segona gestació ben controlada, un pare eutòxic de 39 setmanes de gestació, havia pesat al néixer 3,270 kg, feia lactància materna exclusiva, havia anat guanyant bé de pes i l'únic que comentaven és que els últims dos dies havia començat les preses de vitamina D3, 4 gotes al dia. A l'exploració física pesava 4,230 kg, tenia unes constants correctes per l'edat i l'exploració física l'únic que ens va cridar l'atenció va ser que a nivell neurològic hi havia una lleugera hiperreflexia. El reste d'exploració per aparells era totalment normal. Amb aquest diagnòstic que ens va semblar que era un nadó amb convulsions, se li va fer primer a urgències una analítica. Es va descartar que hi hagués infecció, l'hemograma i la fórmula leucocitària van ser normals, però a la bioquímica el que ens va aparèixer és que hi havia un calç baix de 5/10 mil·ligrams de decilitre i a la gasometria hi havia un pH de 7,2 amb una PCO2 de 66. Aquest nen el vam ingressar a l'UCI neonatal amb el diagnòstic de convulsió neonatal per una hipocalcèmia severa. A dalt, quan va arribar a l'UCI, va fer una altra convulsió i sabien que ja tenia el calç baix, el que van fer és ficar un bolus de gluconat calç al 10% com a tractament i es va deixar un manteniment amb aports de calç. Llavors, durant les primeres aquestes 48 hores va anar desapareguent la clínica neurològica progressivament i, com veieu, van anar augmentant els nivells de calç a la sang. Això va passar un cap de setmana i el dilluns se li va fer a les 72 hores un estudi del metabolisme fols focals. Durant el cap de setmana havien anat mantenint-se la perfusió de tractament amb calç i se li havia administrat la vitamina D3 a 400 unitats al dia. A l'analítica, a les 72 hores, què és el que es va veure? Pues que tenia una fosfatasa alcalina de 550 i el que va cridar molt l'atenció va ser que tenia una vitamina 25 hidroxivitamina D de 5,6, baixíssima. Llavors, el que es va fer com a tractament va ser augmentar la vitamina D a 1.000 unitats al dia via oral i la llet materna fortificada i el que es va fer va ser estudiar a la mare. Li fem l'analítica a la mare i a la mare, com veieu, el que hi ha és un aparat hormona alta de 40/4 i ella també té baixa la vitamina, la 25 hidroxivitamina D, perquè la té a └².².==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 └└└└└└└└└└└└└└└└└└============└============└└└└└============└└└============└└└└└└└└└└└============└============└============└└============└└============└└└============└============└============└└└========================└└└============└└└============└└============└└└============└└============└└============└============└============
dèficit de vitamina D3 i tenia un hiperparatiroidisme secundari amb aquest dèficit. Al nen, durant la seva estada, se li van fer proves complementàries que van ser totes normals. I l'orientació diagnòstica final, quina va ser? Doncs aquest nen es va orientar com una convulsió neonatal secundària amb una hipocalcèmia severa en un fill de mare amb un dèficit ella mateixa de vitamina D i amb un hiperparatiroidisme secundari. Què és això realment? Això és un raquitisme carencial. El tractament del nen a l'alta va ser donar-li vitamina D3, 14 gotes cada 24 hores, que és aproximadament unes 900 unitats al dia. Se li va donar calç, 1.000 mil·ligrams al dia, va mantenir la lactància materna i a la mare el que se li va fer va ser donar indicacions sobre la dieta i els hàbits de vida pel nen, exposar-lo a la llum solar. Actualment manté controls a consultes externes, segueix tractament amb vitamina D i amb calç i ara té una tendència a normalització dels paràmetres i el nen va guanyant bé de pes.
Què és, doncs, el raquitisme carencial? Sabem que el raquitisme carencial està produït per un dèficit de vitamina D. Ja sabem que el raquitisme carencial havia estat una malaltia endèmica, sobretot en el segle XX, i que havia anat disminuint quan es va veure que exposar a la gent i a la canalla al sol i donant-li cullerades d'oli de fetge de bacallà, doncs es prevenia el raquitisme i es tractava. Però en les últimes dècades el que s'ha vist i ens ha cridat l'atenció és que hi havia una reaparició d'aquest raquitisme. I què? Qui té més tendència a tenir aquesta clínica? Doncs aquells lactants de pell fosca amb lactància materna exclusiva i que són fills de mares que elles mateixes tenen dèficit de vitamina B durant l'embaràs. Llavors, el primer que hem de pensar és d'on obtenim nosaltres la vitamina D, no? Ho hem de conèixer. Sabem que la vitamina D, una part petita, un 30%, l'obtenim per l'alimentació, per via exògena, però que la gran majoria, un 70%, l'obtenim de via endògena. Què vol dir via endògena? Que l'obtenim en el contacte de les radiacions ultravioleta B amb la nostra pell. Per què? Què fa la nostra pell? Pues un derivat del colesterol en contacte amb la radiació ultravioleta B, concretament l'acetilhidrocolesterol, passa a previtamina D3 i passa a vitamina D3, que és el colecalciferol. Aquest colecalciferol passa a la sang, se'n va al fetge, s'hidroxila i aconseguim la 25-hidroxivitamina D, que és el calcidiol. I el calcidiol què és per nosaltres? Pues és el millor indicador de la suficiència o insuficiència d'aquesta vitamina D que tenim. I és el reflexe dels depòsits que nosaltres tenim de vitamina D. Aquest calcidiol se'n va una altra vegada a la sang i se'n va al rinyó, es torna a oxidar, fa la 1,25-dihidroxivitamina D, que és el calcitriol, i aquesta és la fórmula metabòlicament més activa. I aquesta és la que és capaç d'arribar al budell, al ronyó i fer més absorció de calç, i és la que també intervé en el metabolisme ossi. Si la gran majoria de la vitamina D l'obtenim a través del sol i una petita quantitat a través de l'alimentació, què passarà? Quines seran les causes del dèficit de vitamina D? Pues evidentment, qualsevol agent, qualsevol cosa que faci que se'ns bloquegi, que no arribi suficient vitamina D en contacte amb la pell, que no hi hagi suficient radiació d'ultravioleta B en contacte amb la pell, farà que hi hagi, que ens fabriquem menys de vitamina D. No? Llavors, el que sí que sabem és que el sol té tres longituds d'ona. Quina ens serveix per fer vitamina D? Concretament, la que ens serveix és la radiació ultravioleta B. Per què? Perquè la radiació ultravioleta B té una longitud d'ona concreta, entre 290 i 320. I per què és important això? Perquè aquesta radiació, aquesta ona, és just la que fa que la radiació aquesta quedi a on? A la pell, a la part superficial, a l'epidermis. No? I llavors a l'epidermis és on hi ha els queratinocits, les cèl·lules, que són capaces de fer vitamina D. No? Llavors, aquesta radiació ultravioleta B, el que ens passa és que en tenim més a l'estiu i sol a les hores centrals del dia, entre les 10 i les 4 de la tarda, que és just quan ens han dit que no hem de prendre tant el sol. A més, aquesta radiació no travessa els núvols i no travessa els vidres. En canvi, la A, que és justament la que tenim durant tot l'any, la que a més la tenim durant tot el dia, travessa els núvols i travessa els vidres, resulta que aquesta no es queda a la part superficial, sinó que se'n va a la part de la dermis. Llavors, què passa? Que allí no hi ha les cèl·lules adequades per fer aquesta síntesi. Així que amb aquesta, que és la que més n'hi ha, no ens serveix per això. Es considera suficient per obtenir vitamina D l'exposició al sol sense protecció solar entre les 10 i les 3 de la tarda, durant almenys 10 o 15 minuts, a la primavera, a l'estiu i a la tardor, i ens diuen que en individus de pell clara. Per què especifiquen en individus de pell clara? Perquè la pell també pot alterar la nostra síntesi de vitamina D. Un nen blanc necessita entre 4 i 10 minuts per obtindre vitamina D, però un nen negre necessitarà entre 6 i 10 vegades més per aconseguir vitamina D. ¿Vale? Però per aconseguir aquesta vitamina D, el temps que necessita de contacte amb la radiació ultravioleta se'n diu MET. Quan estàs en contacte amb la radiació ultravioleta, el que fas és fer un mínim eritema a la pell. En aquell moment som capaços d'eliminar a la sang entre 100.000 i 200.000 unitats de vitamina D per al dia, sempre i quan exposem tot el cos. Però nosaltres no anem exposant tot el cos tot el dia. Con lo qual, què passa? Que nosaltres, per obtenir la quantitat de 1.000 unitats al dia més o menys, que és la quantitat que necessitaríem per mantenir concentracions normals a la sang, necessitaríem exposar un 25% del cos dos o tres vegades a la setmana, però no sol a l'estiu, sinó també a la primavera i a la tardor. ¿Vale?
per obtenir aquesta quantitat, i això no ho fem. A més, què ens passa avui en dia? Que molts anem amb protecció solar, ja la canalla se'ns ha recomanat ficar protecció solar, veritat? Però què passa? Que les proteccions solars, de lo que més ens protegeixen és justament de la radiació ultravioleta B, en vez de la A, que la B és la que justament necessitem per fer vitamina, no? Llavors, quan nosaltres ens fiquem un factor 8, disminuïm la síntesi un 95%, però és que si ens fiquem un factor 15, el que passa és que disminuïm la síntesi de vitamina a un 98%, pràcticament no en podem fer. També la superfície exposada intervé amb això, perquè per aconseguir les mateixes concentracions similars de 25 hidroxivitamina D, un nen tapat, un nen vestidet, necessita 4 vegades menys de temps d'exposició que el que necessita un nen que es prengués el sol amb bolquer. Com veieu, la roba doncs també modifica. I què passa actualment a la nostra manera de viure? Nosaltres tampoc estem exposats tot el dia al sol com se feia abans, perquè nosaltres vivim a les ciutats on hi ha edificis alts, on hi ha molta més ombra. A més, la nostra canalla ni nosaltres mateixos no estem al carrer. La canalla no juguen com nosaltres abans jugàvem al carrer, sinó que estan jugant a casa. Llavors estan pocs exposats al sol, no? I a més, així que nosaltres sí que és veritat que tenim unes cases plenes de vidre, que sembla que hi hagi molta claror i que ens hauria de facilitar l'assumpte, però ja hem dit abans que la radiació ultravioleta B era incapaç de atravessar els vidres. Con lo qual, tot això explicaria per què els nens inclús de pell clara i la societat de pell clara són capaços de no són capaços de sintetitzar suficient vitamina, d'acord? I el lloc on vivim? Doncs el lloc on vivim també ens influeix. Per què? Perquè a més l'altitud, l'angle amb el que entra la llum solar, és més obliqua. Llavors què passa? Que s'absorbeix més per l'ozó i no ens arriba a la superfície terrestre, d'acord? I llavors què passa? Que si a l'hivern, sobretot, que aquesta radiació és molt més obliqua, fa que no hi hagi suficient per fer aquesta vitamina. I nosaltres on vivim? Nosaltres, a més, vivim per sobre del meridià 40. Pues per sobre d'aquest meridià, no? Per sobre d'aquesta latitud de 40 nord, no es produeix ni suficient vitamina D, ni siquiera, per lo menos, 4 o 5 mesos a l'any, ni siquiera se'n fa el suficient per aquest motiu. A més altitud, aquí passa al revés. Com més alt vivim, la capa d'ozó és molt més prima i tindríem més radiació ultravioleta B. Si vivim al pla, no n'hi ha suficient. I els núvols, la contaminació. És que és un desastre. Els núvols i la contaminació, el que passa és que tampoc deixa que passi les radiacions ultravioleta B, amb la qual cosa tampoc faríem suficient vitamina. Evidentment, si tot això fa que no puguem, o sigui, que totes les nostres característiques de vida, no? No, i on vivim no fan que puguem fer suficient vitamina D, ho hauríem de suplir tot, o la nostra canalla ho hauria de suplir tot a partir de l'alimentació per tindre els nivells adequats. Però què ens passa? Que els nostres nens no ingereixen les fonts naturals on hi ha més vitamina D, no en mengen de lo que realment porta més vitamina D, perquè els nostres nens, evidentment, no van menjant oli de fetge de bacallà, que sí que és veritat que amb una cullerada prendrien 1.300 unitats al dia, i tampoc van menjant llaunes de salmó rosat amb espines d'oli i aquestes coses. Què és el que prenen nosaltres, els nostres nens, normalment? Pues prenen la llet de vaca. I la llet de vaca, un litre de llet, únicament aporta 40 unitats de vitamina D. Per això el que es va fer va ser fortificar les llets. Però clar, al fortificar les llets, de totes maneres, amb 100 mil·lilitres s'aporta uns 40 o 56 unitats. Què passa? Que s'haurien de beure un litre de llet al dia per poder suplir les 400 unitats que serien necessàries. Altra cosa que mengen els nens, iogurts, però és que el iogurt passa exactament el mateix. Amb 100 grams de iogurt sol prenen 89 unitats. Què passa? N'haurien de prendre més de 5 iogurts al dia. És que és impossible que mengin tot això per suplir aquestes quantitats. I què li ha passat al nostre nen del cas? Pues que una causa de les dèficit de tenir dèficit de vitamina D és ser un fill d'una mare que ella no té vitamina D i que, a més, el nen pren lactància materna exclusiva, que això és el que li va passar al nostre nen, en realitat. Per què? Perquè les necessitats de la vitamina D del nounat depèn, sobretot, de la reserva de vitamina D de la mare. La 25-hidroxivitamina D travessa la placenta i els valors neonatals són 2/3 de la concentració materna. Si la mare no té dèficit de vitamina D, el nen està protegit els 2 primers mesos, però al nostre nen què li va passar? Que la mare no en tenia, con lo qual ell durant l'embaràs no en va rebre, així que ell tampoc en tenia. I a més ell prenia lactància materna exclusiva. I la lactància materna sol té cada litre
entre 16 i 20 unitats. Sí que és veritat que té millor biodisponibilitat, però no és suficient. Per això, seria al principi, no? Com he dit abans, que són els nens amb lactància materna exclusiva els que tenen més problemes per tindre uns nivells adequats de vitamina D i són els que depenen dels aports d'exogen per cobrir les seves necessitats. Evidentment, altres malalties també són causa de dèficit de vitamina D, qualsevol malaltia que produeixi malabsorció o que augmenti la degradació d'aquesta vitamina farà que entrin amb dèficit de vitamina D. I ara l'Eduard parlarà de com estem nosaltres. La veritat és que ho tenim malament. Si hem d'agafar la vitamina D del sol perquè nutricionalment no en tenim prou, aquí a Lleida, que estem a 41 graus latitud nord, que està a l'alçada de Chicago, encara que sembli que Chicago fa molt fred i està molt amunt, estem exactament al mateix, a la mateixa latitud. O sigui que amb aquesta latitud, durant bastant temps a l'any, no tenim prou sol per fer vitamina D. A més, per fer vitamina D, el que ha dit l'Alba, que necessitem una exposició, necessitem exposició per posar-nos vermells. O sigui, fem vitamina D quan tenim eritema a la pell. I per això, les pells de la gent, segons la latitud que viu, són de diferent color. Els anglesos venen a la platja aquí i en 20 minuts estan vermells. Han fet ja tota la vitamina D. En canvi, els immigrants que tenim de zones d'una altitud més baixa tenen una pell més fosca per poder suportar tota l'exposició del seu país. Al arribar aquí i seguir els seus hàbits de vida i els seus hàbits d'anar vestits, és impossible que facin la vitamina D. Què han de fer? Sobretot tenint en compte que no obtenim aquesta quantitat de la nutrició. I com tot es mira, doncs, hi ha aquesta web, el Tropospheric Emission Monitoring Internet Service, que és de l'Agència Espacial Europea, que aquests es dediquen a mirar tot el que arriba a la Terra. I entre el que arriba a la Terra arriben les radiacions ultraviolada, i això és, per exemple, el mapa de radiacions ultraviolada que va arribar a la Terra el dia 5 de febrer, o sigui, abans d'ahir. Això, cada dia et posen el mapa de lo que arriba. Aquí tenim la dosi d'eritema de vitamina D, i si ens podeu veure a Lleida, la podeu veure? No, estem a la part fosca i negra. Això seria el mapa de tot el món i veiem a on realment prendre el sol ens pot suposar que fem dosi d'eritema per tenir vitamina D. O sigui, ja ens podem posar un dia que faci sol a prendre'l, que no ens posarem vermells aquí. Per tant, aquí, per molt que prenguem el sol, no ens posem vermells i no farem vitamina D avui. I això ho tenen mirat de tots els dies de l'any. Si algú té interès en mirar-ho, es pot anar a mirar aquesta web i veiem, aquest és com estava ahir, veiem la dosi d'eritema vitamina D, la península ibèrica es veu només la part d'Andalusia, de Lleida es veu tot absolutament blau. Això és l'aproximació amb cel clar, perquè a més això és real, vedeixen la radiació que arriba a la superfície terrestre i la teòrica que arribaria amb cel clar seria aquesta, que està una miqueta diferent. Miren la dosi de que pot lesionar el DNA de la radiació ultraviolada i la dosi que faria síntesi de vitamina D. Doncs veieu que el dia 5 de febrer del 2013 aquí no va arribar una gota de radiació ultraviolada que ens pogués fer, que poguéssim fer vitamina D. Una altra cosa, tots sabem que quan si aneu a la muntanya o aneu a esquiar sí que ens posem vermells. Per què? Per l'efecte de l'alçada. Si estem a 2.000 metres tenim 2.000 metres menys de capa d'atmosfera i això sí que ens pot posar vermells. Això és una de les coses que deia. I si fem un repàs del que passa durant tot l'any, doncs aquest seria un mapa de l'octubre, un mapa del desembre, fosc i negre, i això sense boira, si a sobre l'afegim la boira, doncs encara en tindrem menys. Un mapa del gener, un mapa del febrer, i és, doncs, el març comença una mica i és sobretot els mesos d'estiu que tenim aquí realment irradiació per fer vitamina D. Aquí, però mireu per exemple els països nòrdics, Anglaterra, al mes de setembre ja no n'hi ha. Per tant, inclús aquí, que tenim sol, o aquí, qui diu aquí, diu Barcelona, que és un lloc assolellat, durant els mesos, 4-5 mesos a l'any, l'exposició al sol no és suficient per sintetitzar vitamina D. I això és important, sabem que és important, fins ara sabíem tots que vitamina D, igual la salut òssia, augmenta la densitat òssia del cap del fèmur, prevenció de les caigudes en la gent gran, va bé pel sistema musculoesquelètic, millora la fibromialgia, vull dir, té molts efectes beneficiosos sobre el sistema ossi, que això ens ho podia imaginar, perquè és la vitamina que ens prevé del raquitisme, però això està canviant. Si comencem a mirar tot el que s'està estudiant de la vitamina D, veiem que quasi el menys important és l'efecte de la vitamina D sobre l'os. I mirant-ho, doncs, fem una mica d'una recerca el que hi ha 57.000 entrades a PubMed que parlen de vitamina D. Sobretot en els últims anys, un augment exponencial des de l'any 2008-2009 fins ara, arrel dels nous coneixements que s'estan tenint i el coneixement dels nous papers de la vitamina D, no només en l'os, sinó en moltíssimes altres coses. I en nens també,
en nens, però veieu que durant només l'any 2012 van haver més de 500 articles parlant només de vitamina D i nens. Un moment també brutal en els últims anys, perquè també s'està veient que té moltíssima importància, no només en l'os, sinó que ara sabem que molts òrgans, com el cervell, la pròstata, el cor, el pàncreas, la mama, el colon, el budell, els linfòcits, els queratinòcits, tots aquests tenen receptors per la vitamina D, tots aquests responen a l'O25 hidroxivitamina D i tots expressen l'enzim 25-1-alfa-hidroxilasa, que pensàvem que abans era només el ronyó i el budell per augmentar l'absorció del calci, doncs no. Tot això està en molts altres òrgans. Per tant, la vitamina D tindrà efecte en aquests òrgans. Si tenen receptor i respon amb això, segur que és per algun motiu. I sabem, a més, que l'1-25 d'hidroxivitamina D controla més de 200 gens. No només els que serveixen per el metabolisme fosfocàlcic, sinó gens implicats en la proliferació i diferenciació cel·lulars, en l'apoptosi, o sigui, en la mort celular programada, en l'angiogènesi, en la immunomodulació, i d'aquí molt dels efectes que s'està veient de la vitamina D en molts estudis. Estudis que hem vist que n'hi ha hagut moltíssims aquests anys, que la veritat és que són molts estudis observacionals. O sigui, diuen, aquests senyors que tenen això tenen més o menys vitamina D, amb la qual cosa és difícil que assegurar que hi ha una relació causal. Però algo hi ha. Quan un grup de gent que té un problema té més o menys vitamina D, doncs potser té alguna relació. I difícil de controlar aquests factors de confusió. Pot ser la vitamina D o ser altres coses el que fa que amb aquesta població hi hagi més o menys incidència d'aquestes patologies. De quines patologies? Pues patologies de la pell, el càncer. Això està super de moda, diguéssim. Hi ha un munt d'articles que parlen de l'efecte de la vitamina D en moltes neoplàcies, en el sistema immunitari, malalties autoimmunes, en al·lèrgia, en asma, diabetes, esclerosis múltiple, malalties cardiovasculars, malalties psiquiàtriques. I això és una mica el que farem breument un repàs, perquè no podríem entrar a comentar els milers d'articles que estan sortint, però és una mica què s'està dient d'això. Recordeu que el que direm no són estudis prospectius, no són estudis controlats, són només observacionals, però que possiblement alguna cosa hi ha d'encert i alguna cosa en els propers anys veurem que tenim relació. Per exemple, en la pell, sabem que la llum, la foto, es fan tractaments amb llum ultraviolada per la psoriasis, perquè es veu que i això és efecte de la vitamina D, que inhibeix el creixement dels queratinòcits i fa un estímul per la seva diferenciació. En el càncer, com us he dit, cada vegada s'està sabent més de la influència de la vitamina D en el càncer. Valors de vitamina D per sobre de 30 grams per mil·lilitre se sap que controlen el creixement celular i eviten que les cèl·lules comencin un creixement autònom. O sigui, la vitamina D hem dit que és com un interruptor de les cèl·lules. Diu quan s'han de començar a dividir i quan no. Si tenim bons valors de vitamina D, sembla ser que podem controlar el creixement celular descontrolat. Sabem que viure a latituds altes augmenta el risc de linfoma de Hodgkin, de càncers de colon, pàncreas, pròstata, ovari, mama. Llavors, sabem que això està relacionat amb la latitud. Si era la vitamina D la que també ho relaciona, pues sembla ser que és una possibilitat, perquè valors de vitamina D baixos, per sota de 20, s'han associat amb un increment important de la incidència d'aquests càncers. Jo us dic que no és una relació causal. Ni s'ha demostrat en cap moment que prendre vitamina D quan tens s'ha demostrat algun d'aquests càncers milloris. Això tampoc s'ha pogut demostrar, però algo hi ha. Sabem que aquests càncers són més freqüents als llocs on hi ha menys vitamina D. I que el tenir menys vitamina D t'augmenta el risc de càncer. Doncs potser trobarem algun dia la relació entre els dos. Es calcula que entre 50.000 i 70.000 ciutadans dels Estats Units moren prematurament cada any com a resultat d'un càncer relacionat amb la vitamina D. Sabeu que allà hi ha molta dèria a prendre vitamines de tot i això estan molt, molt conscienciats a suplementar-ho. I aquest impacte econòmic del dèficit de la vitamina D el compten amb uns entre 40.000 i 53.000 milions de dòlars anuals. També sabem, en quant a les malalties autoimmunes, que viure a latituds elevades augmenta el risc de la diabetes, esclerosis múltiple, malaltia de Crohn. Això ho havíem relacionat a vegades amb el desenvolupament, amb la industrialització. Pues potser té a veure amb el sol, amb l'exposició al sol. També s'ha vist que pacients amb lupus eritematós tenen menors concentracions de vitamina D. Causa, efecte, no ho sabem, però és una evidència això. El que sí també sabem de fa temps que l'esclerosi múltiple és molt més freqüent als països nòrdics. És a dir, escolta'm, si has viscut els teus primers 10 anys de vida per sota del 35 graus de latitud, és molt poc freqüent l'esclerosi múltiple. I els que han viscut per sobre d'aquest paral·lel és molt més freqüent. I a més que els brots són a l'època de l'any coincidint amb els nivells més baixos de vitamina D. O sigui, abans de l'estiu, quan ens han menjat tota la reserva que han fet durant els mesos en què hem tingut exposició al sol. A més, per cada augment d'en 20 nanograms mil·lilitre de vitamina D,
el risc disminueix un 41% el risc de patir esclerosis múltiple. També la diabetes, estudis a Finlàndia, 10.366 nens que es van suplementar amb 2.000 unitats de vitamina D al dia el primer any, seguits durant 31 anys han vist que aquests nens suplementats, el risc de diabetes tipus 1 està reduït amb un 80%. I ha augmentat un 200% els que tenien dèficit de vitamina D. Se sap que el dèficit de vitamina D disminueix producció d'insulina, augmenta resistència a la insulina, s'associa amb la síndrome metabòlica, o sigui, també pot tenir efecte amb la diabetes, amb les malalties cardiovasculars. També sabem l'increment de patologia cardiovascular en els països industrialitzats, que casualment són els que vivim en els llocs on tenim menys vitamina D. I se sap que en els pacients hipertensos l'exposició als raig ultravioleta B 3 dies a la setmana augmenta els nivells de vitamina D i disminueix els valors de tensió arterial. També és conegut de tots que els països nòrdics la gent té més depressió, es suïciden més. Per què és? Perquè estan tristos. Pues potser és la vitamina D, que no tenen vitamina D. O què feien abans els tuberculosos? Pues els posaven tots a prendre el sol. Els sanatoris tuberculosos estaven a llocs elevats i solellats. I es curaven alguns. Sabíeu per què? Pues se sap que la vitamina D augmenta la síntesi i alliberament d'una substància que es diu catelicidina, que té un efecte antiinfecciós, i especialment enfront del Mycobacterium tuberculosis. O sigui, els posaven al sanatori tuberculós, prenent el sol, i milloraven. Pues aquest és el motiu pel que milloraven. No el sanatori ni la visita d'aquest senyor que passa per aquí, no sé si el coneixeu. És que es veu petitet, eh? Ja els veus tot aquí exposats al solet de la muntanya. Altitud, sol, vitamina D, substància antimicrobiana i milloria dels quadres. També, en tots aquests estudis que hi ha alguns que veuen que la variació estacional en infeccions virals pot estar relacionat amb la variació anual també dels nivells de vitamina D que tenim. Hi ha inclús un estudi cas control amb 150 nens que els baixos nivells de vitamina D augmenten l'odds ratio per infecció severa del tracte respiratori inferior i el suplement de vitamina D disminueix la incidència i la influència A en aquesta cohort de nens. També relació amb l'al·lèrgia, hem dit que és relació amb el sistema immunitari, els nivells baixos de vitamina D s'associen amb més IgE, més ingressos per asma, i els nivells baixos en la gestació s'associen amb més risc de sibilants en els nens de 3 a 5 anys. És això pel que tenim més asma en els últims anys? No ho sabem, però potser alguna cosa trobem d'aquí. Bueno, i amb tot això que ha explicat l'Eduard, llavors, quins són els nivells òptims de vitamina D si no volem que ens passin tot això, no? Llavors, doncs no existeix un consens realment de respecte a la concentració sèrica de suficiència de vitamina D en lactants ni en nens ni en adults tampoc. I s'estudia amb la 25-hidroxivitamina D sèrica perquè és la principal forma de vitamina D circulant i és el millor indicador d'aquesta reserva de vitamina D, com he dit abans. Per tindre una suficient vitamina D, els nostres nivells en sang han de ser per sobre de 20 nanograms per mil·lilitre. Ja, com ja sabeu tots i penseu, la deficiència greu i crònica de la vitamina D provoca en els nens anomalies òssies típiques, el que nosaltres diem el raquitisme. Però ja podem començar a pensar amb tot el que ens ha explicat anteriorment, que el raquitisme simplement és la punta de l'iceberg i que probablement hi hagi una població que estigui molt més gran del que ens dona la cara amb alteracions òssies, amb dèficit subclínica d'aquesta vitamina D, i aquest dèficit subclínic és el que es relaciona, com ha dit l'Eduard, no?, amb totes aquestes malalties cròniques. El dèficit subclínic de la vitamina D ja s'ha començat a estudiar i es veu que hi ha 1.000 milions de persones que presenten aquest dèficit de vitamina D i que més del 40% de les persones grans a Europa i als Estats Units el tenen. Que més del 50% de les dones postmenopàusiques també el tenen. I en quant als nens, hi ha diversos estudis que diu que el tenen aproximadament més del 30%. I a més, aquesta prevalència ha anat augmentant en els últims anys, inclús en zones molt assolejades, països on hi ha molt sol, tant com Aràbia Saudí, els Emirats Àrabs, Austràlia, Turquia, la Índia, el Líban, els nens tenen un dèficit de subclínic de vitamina D entre un 30 i un 50%. Aquí a Espanya també s'ha mirat, s'ha fet un estudi a Madrid que va incloure 102 nens entre 9 i 13 anys
i es va trobar que tenien uns valors per sota de 20 nanograms per mil·lilitre el 51% d'aquests nens. I hi ha un estudi en lactants valencians que la mitja dels valors d'aquesta vitamina a l'hivern en el grup que estaven fent lactància materna era de 16. Aquesta és la mitja que tenien, o sigui, per sota de 20. Llavors, quina és la dosi òptima de vitamina D? No l'estem prenent pel sol, no l'estem prenent amb els aliments, ja hem vist que tampoc la podem prendre, doncs haurem de prendre profilaxis, haurem de prendre alguna cosa nosaltres i els nens. Quines són les recomanacions? L'any 2008 es va recomanar que se tenia que prendre unes 400 unitats al dia, independentment de l'edat. Amb aquesta dosi es mantenen nivells per sobre de 20 nanograms per mil·lilitre, que com us hem dit diverses vegades, els nivells que hauríem de tindre i que estan recomanats. També l'Institute of Medicine ja ens diu que no sol eren els nens, sinó que els havia de prendre durant tota la vida fins als 50 anys, aquestes 400 unitats al dia. A l'any 2012, l'Associació Espanyola de Pediatria ja va fer aquesta mateixa recomanació, va insistir en que tots els nens, fins als 18 anys, ells ens diuen que havien de prendre aquestes 400 unitats al dia. Aquesta mateixa guia l'any 2008 ja va dir que aquestes 400 unitats l'havien de prendre tots aquells lactants que no consumeixin almenys un litre de llet suplementada al dia. I també s'havia de tindre en compte, sobretot suplementar els nens, que tenien factors de risc, que no eren capaços d'adquirir aquest aport per la dieta o per l'adequada exposició solar. I quins ens diuen que eren aquests nens amb factors, amb risc, no? Doncs els hem repassat ja. Perquè els nens petits i els lactants ens diuen i insistien en que tots aquells nens que eren fills de mares que no tenien vitamina D, que no la podien adquirir perquè anaven molt tapades, no podien estar en contacte amb el sol per la roba que portaven, o eren fills de mares de pell fosca, o bé aquells que feien lactància materna exclusiva. I els nens més grans doncs estan en risc de tenir falta de vitamina D, aquells nens que s'exposen, que passen molt poc temps al sol, a l'aire lliure, aquells nens que van tot el dia amb la protecció solar o aquells nens que per la seva cultura doncs van molt tapats o bé que són nens amb pell fosca. A l'any 2012, per tot el que ha explicat l'Eduard, que hi ha aquests efectes beneficiosos de la vitamina D ja no sols eren esquelètics, sinó que també hi havia moltes malalties que se beneficiarien de tindre els nivells adequats, es recomanen, ja començaven a dir que les recomanacions ja no serien de 400, sinó que serien de 600 unitats al dia, ja l'han pujat. La vitamina D que l'hem de prendre es pot prendre en forma de vitamina D2 o en forma de vitamina D3. Pues és millor i es recomana que la fem en forma de vitamina D3, perquè és entre 1,7 i 3 vegades més potent per elevar els nivells d'aquesta vitamina, de la 25-hidroxivitamina D a la sang. Hi ha múltiples combinats, hi ha molts que són polivitamínics i alguna com la de dalt que sol té vitamina D en forma oleosa i d'aquesta que és única amb 6 gotes al dia el que faríem seria 400 unitats, que és el que necessitem. Pels adults doncs, també hi ha comprimits, que n'hi ha alguns que junten la vitamina D amb sals de calç. Com a conclusió, el millor indicador de l'estat de la vitamina D és la 25-hidroxivitamina D i aquesta és justament la que hem de mantenir amb nivells adequats a la sang, per sobre de 20. Que hem de suplementar amb 400 unitats al dia des del naixement fins a l'any de vida, per lo menos, i amb 600 unitats ja s'està dient de que seria important prendre-ho per mantenir, perquè no tinguéssim aquestes malalties que s'han comentat, que ha comentat l'Eduard, no? Per protegir-nos d'envelles. Tenir en compte l'existència de grups de risc especial per motius racials o culturals, doncs aquests nens també, com hem dit, s'haurien de vigilar i suplementar-los. I, evidentment, s'ha de sopesar el benefici de l'exposició a la radiació ultravioleta respecte als riscos de tenir melanoma, s'ha de trobar un punt mig. I llavors, què és el que ens interessa en tot això? Com estem nosaltres ara aquí a Lleida? Com estan els nostres nens de nivells de vitamina D? Bé, doncs això, de fet, l'important d'això és que tots han vist algun cas de raquitisme, però n'han vist pocs. No, pensàvem que el raquitisme potser ja no n'hi havia i de fet n'hi ha poc de raquitisme, però el greu és que no és el raquitisme, és la insuficiència de vitamina D que ens pot provocar tot l'altre. Per tant, com estem? Tenim molts nens amb raquitisme? Alguns, però tenim actualment uns nivells de vitamina D que ens puguem considerar segurs, segons aquestes noves recomanacions, amb l'estil de vida que tenim nosaltres o a la nostra població, amb la llum que tenim, amb la nostra activitat a l'aire lliure a l'estiu,
amb exposició solar ens posem vermells a l'estiu o no? Abans tots ens posàvem vermells. Tots fèiem a l'estiu suficient vitamina D per aguantar fins la fins l'estiu vinent o fins la primavera vinent. Ara ho fem això? Les recomanacions nostres fan que els nens segueixin tenint vitamina D o facin prou com el de vitamina D? Això és una pregunta que no tenim la resposta i la volem saber aquesta resposta. Però el que han fet primer és només una petita revisió de lo que han pogut fins ara. Revisant les determinacions que s'han demanat, que heu demanat, que hem demanat al laboratori de Lleida de vitamina D. Per veure com estem, relacionant els resultats que hem tingut de vitamina D amb l'edat dels nens, amb l'època de l'any en què s'ha fet l'extracció i amb l'ètnia, no amb l'ètnia, més que res, per la coloració de la pell. Lo important és quin fototip tens, perquè segons la teva, el teu color de pell serà més o menys fàcil que facis vitamina D. Què hem fet? Doncs simplement agafar tots els resultats de vitamina D, revisar aquests nens i mirar quina ètnia tenen, quan s'ha fet aquesta extracció i quina edat tenen. Això és un treball, és unes dades molt preliminars, perquè a veure, és una mostra aleatoritzada, no és una mostra controlada amb grups que siguin reproduïbles. Són determinacions que s'han fet per algun motiu. O sigui, ja pot ser alguna patologia, pot ser algun dubte, pot ser alguna sospita. No hi ha una distribució homogènia ni per zones, ni per edats, ni per mesos de l'any. I no hem fet una enquesta amb aquesta població per saber quins són els seus hàbits de vida o els seus hàbits nutricionals. Però és una foto de totes les determinacions de vitamina D que s'han fet a Lleida durant l'any 2012. I s'han fet 513 determinacions de vitamina D durant l'any passat a nens, només agafant els nens. I aquesta seria la distribució. Que seria una distribució, doncs, com veiem, la distribució seria aquesta. D'aquestes 513, la mitja de vitamina D és de 27,6, o sigui, estaríem just la mitja per sobre de la suficiència, amb una desviació estàndard de 13,1 i una mitjana de 25,6. És una curva bastant normal. La curva global, tenint en compte totes les determinacions en totes les èpoques de l'any i en tots els tipus de pell. Però si això ho mirem i separem per tipus de pell, canvia. Els que som de pell blanqueta, la curva s'assembla molt a la curva que tenim, una curva bastant semblant a la normal, però els de pell més fosca, magrebins, que són no tant com els subsaharians de pell negra, doncs aquests mireu quins nivells que tenen, com la curva es desplaça molt cap a l'esquerra i les mitges i les mitjanes canvien moltíssim. La mitjana entre els nens magrebins és de 19,5, vol dir que la meitat d'aquests nens estan a nivells d'insuficiència de vitamina D, i la dels subsaharians a 18, o sigui, la meitat d'aquestes mostres amb nens de pell negra estan per sota de 18 nanograms per mil·lilitre, clarament dins del dintell de la insuficiència, mentre que els caucasians estem amb una mitjana del 28,5. Tampoc anem tan sobrats. O sigui, tindríem, mireu, això seria el nivell de la insuficiència, de la deficiència. Doncs veieu que hi ha molts d'aquests de pell més fosca, de la insuficiència, i el que serien valors més segurs, que són molts més de pell blanca que els de pell una miqueta més fosca. Com veiem, doncs, dels de pell més fosca, 30% estarien amb dèficit clar, 28% amb insuficiència i menys de la meitat estarien amb valor suficient. Els magrebins estarien una miqueta millor perquè la pell és menys fosca, però 37% amb dèficit, 16% amb insuficiència i 45% amb suficiència. Tenim una població que ja és el que esperàvem trobar. Quina és la població de risc? La que està exposada a menys sol o al mateix sol que nosaltres, però la seva pell absorbeix menys la radiació ultraviolada. Per tant, veieu quines serien els valors globals d'això. No només tenen més població en el dintell de deficiència o insuficiència de vitamina D, sinó que tenen menys en els punts més alts. Tots es concentren, doncs mireu, els d'aquests són els de pell més negra, doncs tots estan per sota de 40, menys algun. Per tant, si en gràfiques potser ho veiem millor, tant els de pell més fosca, més de la meitat d'aquests nens, d'aquesta recollida no controlada del grup de lo que heu demanat, estan per sota del nivell de seguretat de vitamina D. Aquests tenen raquitisme? No. D'aquests n'haurem vist algun de raquitisme. El problema no és el raquitisme, el problema és tot el que hi ha darrere. Aquests nens de més grans tindran més d'aquests problemes que us he dit? Tindran més càncers? Tindran més hipertensió? Més diabetes? Doncs no ho sabem. Potser són els que haurem de seguir. I els caucasians, que són els que tenim la pell del color que ens toca tenir pel lloc on estem vivint, també déu-n'hi-do el grau d'insuficiència vitamina D que tenim d'aquesta població aleatoritzada. Per mesos, doncs es veu més o menys el que s'ha de veure, que hi ha una pujada a l'estiu, a pesar que, com són nens
que s'ha demanat la vitamina D per algun problema, doncs també hi ha nivells baixos en èpoques que no hi hauria de ser. Però és una mica la pujada que hi ha normal de baix just als mesos abans de tenir una altra vegada l'aportació de la llum del sol, pujada durant l'estiu i després tornada a baixar, com veieu aquí, més clar amb les mitjanes. I això distribuït pels hiverns, doncs, com veieu, sempre és el mateix. Els de pell més clara, més nivells de 25 hidroxivitamina D que els de pell més fosca, tant a l'hivern, en què els de pell més fosca tenen nivells realment baixos, com a la primavera, encara que tots pugem igual que a l'estiu, i a la tardor torna a baixar. L'altra cosa que ens ha semblat important és, mirar amb aquests nens, l'edat. L'edat per què? Perquè si alguns nens tenen prou aport per via oral, són els petits. Els de menys d'un any, que estan bevent molta quantitat de llet i que els tenim tots el costum de suplementar amb vitamina D. Potser aquests són l'única població que suplementem. En global, veiem que aquestes són les mitges, però tampoc dins de la població global no hem trobat massa diferències. Inclús en els nens més petits hi ha molts nens que estan en el nivell de la insuficiència de vitamina D. Això serien els més grans d'un any i els menors d'un any, doncs, també hi ha nens que estan, més nens que estan en el grau de vitamina D suficient, però molts encara en el petit. I si mirem els valors extrems, doncs valors inferiors a 10, tots en els nens més grans, o pràcticament tots en els nens més grans, i sobretot en els nens de pell més fosca. Mentre que els valors més de 55 són més freqüents en els nens més petits, que són els que els hi donem suplements de vitamina D. Per tant, amb això veiem la fotografia que estem, doncs, com esperàvem estar, que és amb nivells justos de vitamina D, no tan justos com perquè veiem molt raquitisme com hi havia hagut a principis del segle XX, però sí per estar alerta de que potser no estem tenint prou vitamina D, no pel metabolisme calcifosfor, sinó per tots els altres influències de la vitamina D en altres patologies. Llavors, això ens serveix per valorar que tenim encara coses d'aprendre de la nostra població. Què hem de fer amb les dades? Hem de saber quins grups realment de risc tenim, quin és el patró estacional real en els nens de la nostra àrea, com influencien els hàbits de vida i la coloració de la pell. Recordem que tenim molta gent amb color de pell diferent al que els tocaria per la latitud, de pell més fosca que necessiten més exposició a la vitamina D. Quins hem de suplementar? Hem de suplementar tots. Hem d'insistir en aquestes recomanacions internacionals de suplementar-nos tots amb vitamina D, si realment hi ha alguna relació amb la patologia, i molt important també, perquè hem parlat només de nens, però tenim els nadons. Si els nens no prenen el sol o no estan exposats, les mares tampoc. Aquestes mares són insuficients de vitamina D i transmeten aquesta insuficiència als seus nadons, com han vist en el cas amb el que hem començat l'exposició. I l'objectiu que tenim, i el presento ara, és de fer un estudi prospectiu amb grups seleccionats per poder veure realment amb nens sans de la població general nostra quins nivells realment tenim la nostra població sana, quina és la prevalència i insuficiència de vitamina D en els nostres nens, relacionant-ho amb una enquesta d'alimentació i estils de vida i intentar també trobar o buscar alguna relació entre aquests valors de vitamina D i aparició d'alguna d'aquestes patologies, sobretot les més freqüents que podem tenir nosaltres en el nen, i veure si algun dia també arribarem, com es veu a vegades en altres països, que en lloc de màquines de Coca-Cola, doncs hi ha màquines de multivitamínics, o, això és una foto real, no és cap invent, o com vas a les farmàcies i parafarmàcies i el que veus doncs, són grans pots de vitamines, entre ells de vitamina D, amb un sol per aquí, i diuen per aquí a les instruccions, diu, favoreixi la seva salut òssia, del calci i del pit. Això és el que haurem de saber si per mantenir aquests nivells doncs, haurem de fer com s'està en altres llocs, que és suplementant-se tots de vitamina D per poder tenir sense estar exposats als riscos que pot ser per l'exposició excessiva a la llum del sol. I amb això, si teniu alguna pregunta que puguem respondre, doncs molt gustosament. Home, la veritat és que la resposta no la tenim, perquè fet les 400 unitats les hauríem de prendre tots, sempre. Sí, i això, doncs, ja, la gent compra pots d'aquests de vitamina D. Als Estats Units tothom va prendre la vitamina D, perquè com està tot molt conscienciat de que no pots prendre el sol perquè és molt dolent prendre el sol, però també és molt dolent no tenir vitamina D, la solució quina és? Doncs les màquines de multivitamínicos i s'omplen de vitamines. La recomanació dels americans és tothom prendre 400 unitats de vitamina D. Nosaltres i la població que tenim nosaltres, quasi els únics que estan bé, són els que els hi suplementem.
que aquests sí que els acostumem, perquè a més l'altra cosa realment important és que diem, amb el sol no en tenim, no deixem que els nens prenguin el sol a l'hora que toca la vitamina A, la vitamina D. I en canvi, l'ultravioleta A, que diu, escolti, no vagi al sol a les hores de màxim sol. L'ultravioleta A, que és la que fa els càncers, està igual quan surt el sol que quan es pon, al mateix nivell d'irradiació. I l'única que augmenta és la síntesi de pressió. També és una cosa que, bé, fins que no ho saps, fins que no ho mires, no ho saps, però que és tan dolent el sol de les 7 del matí com el de les 10 de la tarda, com les 8 de la tarda. L'únic que passa és que no et posa vermell, però el que et posa vermell és el que fa vitamina D, no el que indueix el càncer. Per tant, que... bueno, són temes que a partir d'aquest cas pues, n'hem après. Potser hem de canviar també els nostres estils. Hi ha gent que diu, escolta'm, perquè els nens puguin prendre el sol de manera segura, el que has de recomanar és, en lloc de posar la protecció un quart d'hora abans de sortir al sol, posa la protecció i que surti al sol. Llavors tens aquests 10-15 minuts fins que la protecció fa efecte en què el nen està absorbint la vitamina D. Això és... Bueno, els dermatòlegs no estarien massa d'acord, però... Digues, digues. Sí, això va ser el tractament... Pregunten si els aliments rics en vitamina D, el que han dit és l'oli de fetge de bacallà. Abans, i aquí els veteranos de la sala segurament n'han pres, perquè el raquitisme era una epidèmia, es donava una culleradeta d'oli de fetge de bacallà. Els altres aliments, no hi ha cap aliment que en porti molt. El que porta més és el hongo shiitake deshidratado, que en porta moltíssim, però no sé si algú de vosaltres menja cada dia molt hongo shiitake deshidratado. El difícil seria trobar-lo. Altres són el salmó, per exemple, també en té molt, però tampoc menges gran quantitat de salmó o de tonyina. I si el cuines també se'n va la vitamina D. I tens molt, si menges molt tens mercuri. Ostres, al final és que no sabrem què fer. Al final no sabrem què fer. Però, i l'oli de fetge de bacallà va ser que és molt dolent. Jo no l'he provat mai, però el doctor Gomà només li mentes i fa molt mala cara. Però era el tractament, aquella cua que hi havia allà, nens donant la cullereta d'oli de fetge de bacallà. A veure, no sé, hay estudios que no lo han controlado por razas, pero que hacen seguimiento, estudios que hacen a toda la población, les haremos la vitamina D y entonces lo siguen. Entonces han visto que hay más incidencia de asma en estos niños. Ahora, relación causa-efecto tampoco. Y lo que no sabéis en cap moment es que tractant amb vitamina D, això torni enrere. O el càncer, sí que sembla ser, i per això aquí els deixen posar la salut del pit, el breast health, perquè sí que sembla ser que amb el càncer de pit hi ha alguna relació. Sembla ser, però no s'ha demostrat que qui té un càncer de pit s'omple de vitamina D i millori el seu pronòstic. No. O sigui, pot servir per inhibir la resposta celular de creixement desmesurat, però no l'altre. Llavors, són molts estudis observacionals. Ramon. Sí, realment sembla ser que sí. Pregunta el Ramon si és sobretot durant els primers anys de vida. O sigui, te l'has de prendre abans que aquestes cèl·lules comenci un creixement descontrolat. Com no hi ha estudis controlats, tampoc ho saps, però sí que sembla ser, el que és més clar sembla ser que és el de l'esclerosi múltiple. Això està claríssimament en relació amb la latitud i això és una cosa que sabia de fa molt temps, que a partir d'una certa latitud hi ha molta més esclerosi múltiple i a Àfrica no n'hi ha. I ara es veu que és per això. Llavors, clar, la gràcia és que puguis tenir aquests nivells segurs abans que es desencadeni això. Quan abans millor, evidentment. Anton. Sí, però és el que deia, que les cremes tarden uns 15 minuts a fer efecte. Llavors diuen, escolta, si vols només 15 minuts, fes això. No, ho dic perquè, a veure, ja des de la tele i tot, a tothom se'ls fa ficar cremes que no prenguin el sol. I després, l'altra cosa important de les cremes és també el que he dit, que un factor protecció 8,
que és molt poc factor de protecció, et bloqueja 95% d'ultravioleta B. I, però bueno, ens hem de posar vermells, eh? Ens hem de posar vermells. Això diuen també que és una de les raons per les quals les dones tenen la pell racialment una mica més clara que els homes. Per poder fer més vitamina D i traspassar més vitamina D al fetus, perquè tinc més facilitat en fer-ne. Perquè és que no estem exposats a... Primer, no el prenem pel menjar i segon, no el prenem pel sol, o sigui, ni pel menjar ni pel sol. No ens posem vermells. Francesc. Sí, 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 sí. Llavors, no sé què en penseu, però respecte de dir, escolta, anem a buscar vitamina D, una mare és amb vitamina D, començar a donar-hi el tractament. I després l'altra és la qüestió a nivell pràctic. Què recomanes tu quan una mare es ve a la consulta i al final diu, escolti, ja ens han tornat boig, no sabem què dir. Ara em dirà que hem perdut el cap, que ara vostè no ha de posar crema fins que arribi. A veure, jo, per no entrar en contradiccions, recomanaria el suplement. El suplement, i a veure, i dic que si li poses la crema i surt al sol, doncs tampoc no passa res que es posi una miqueta vermellet. Eh? Però això, clar, entrem en uns missatges una mica contradictoris entre professionals. Eh? Per això, el que fan els americans i les associacions mèdiques és recomanar suplements. Recomanar suplements, no tens el risc del càncer i pots mantenir uns nivells correctes de vitamina D. I el que deies de la mare i els fills és una altra part de l'estudi aquest que volem fer amb el Jordi García, que també li hem d'agrair la seva participació en la participació de la presentació aquesta, l'elaboració de la presentació, és fer un estudi de mares i nens. Perquè tenim molta mare que té una coloració de pell que li evita el tenir vitamina D. Claro. No, no, a més d'ell, clar, a veure, està tapat fins aquí, al Camerun, fas prou vitamina D. Perquè en tens durant tot l'any el sol et cau i t'exposes suficient. Aquí, no. Aquí ni a l'estiu, perquè has d'estar 16 vegades més temps exposat que un blanc per poder-te posar vermell. Doncs no fan vitamina D. Llavors són les qüestions, clar, cada pell està feta el seu color per viure on ha de viure. Quan ens trasladem de lloc, doncs, la pell ja no fa l'efecte que ha de fer. O Austràlia, que són tots anglesos que viuen allà i tots tenen càncer de pell. Doncs la seva pell no està per viure a Austràlia. Llavors, jo també recomanaria que els nens que porten vitamina D des de les consultes, que no se'ls tregui la vitamina D o se'ls tregui els polivitamínics, perquè tenim tendència a minimitzar. No? Ja dels 6 primers mesos li trec la vitamina perquè el veig que creix bé, el veig que... Però estem veient que quan nosaltres monitoritzem la vitamina D, les xifres són baixes. Això és molt bé. Sí. I referent al cas d'aquest nen, hem de dir que la mare, a part de que ja ho han dit, que era d'ètnia magrebí, no? Era una mare que anava absolutament tapada, per tant, exposició al sol poc, tenia una anèmia ferropènica, però és que a més la dieta, l'enquesta nutricional que nosaltres li vam fer, era una dieta bastant lamentable. No? I no tan sols això, sinó que aquesta mare després va debutar i va fer una celiaquia. I la celiaquia, vosaltres ja heu comentat que són certes malalties, a vegades causa immune i... Evidentment no fem inferències causals, no? però és una altra cosa que sí que... Llavors, la pregunta seria, tu recomanaries dintre, quan fas un screening sistemàtic amb els nens, que fas un anàlisi pel que sigui, demanar calcidiol de cara doncs, a saber l'estat, de cara a continuar o a fer? I després l'altra cosa, m'he permès la llibertat, com sí. Que us he sentit una altra vegada, ho dic fins i tot per nosaltres mateixos, ens estan recomanant fins als 50 o fins als anys que sigui que prenguem. L'altre dia em vaig a l'article aquest que heu citat,
el contingut aproximat de vitamina D en diferents aliments. Ho dic perquè ho incloiem nosaltres, a vegades potser no ens suplementarem. Les coses que em porten més, a part dels dos bolets que deies, el shiitake, que em porta 1.100, per 100 grams de llangostins, 720 unitats. Ja veureu que resulta car això de la vitamina D. 800 unitats em porta el congrio. 680 l'arenque en vinagre. El salmó fumat, 800 unitats amb 100 grams. Les anchoves em porten 470 amb 100 grams. O sigui, hi ha coses que... No, però ja no us ho dic pels nens, us ho dic per a vosaltres. I aquí, en boquerón, sardina, salmón, n'hi ha poquets, però en canvi bonito, arenque, atún, 800-900. O sigui, que hi ha determinats... O sigui, variant l'alimentació, podem fer-ho també per alimentació, independentment de l'altre, no? És realment difícil, si no suplementes, menjar cada dia això, eh? Cada dia o 100 grams de salmó o 100 grams d'arenque, és difícil, eh? O sigui, de fet, es considera que més del 30% per alimentació no ho pots tenir. Sí. I a més, quan cuines el salmó, llavors no... perd. Doncs vinga, i tant. A ver, se recomienda mantenerlo siempre. ¿Eh? Estas dos recomendaciones es asegurar el aporte, mantener niveles suficientes siempre. La única manera de asegurarlo es con aporte.